La resposta es va arribar fa ben poc, vull dir que es va arribar el 9 de febrer, vull dir que ens ha donat una gran alegria de poder presentar aquí amb la fira de la biomassa, que clarament ens detallen que si l'origen és biomassa i es produeix aigua calenta sanitària, doncs podem utilitzar. Això ens dona molta força perquè una cosa és que ho parleu amb mi, jo com a enginyer d'un ajuntament, com a sentència, diré sí, jo ho interpreto així sin cap problema, però te'n pots anar a un altre ajuntament i dirà no. Tant companya no t'ho accepto, perquè no tinc cap document. Clar, aquí hi ha un organisme com l'ICAI que realment ens autoritza, doncs comercialment a tot el sector us dona molta força, distribuïdors i fabricants. Aquí també hi ha una carta del govern basc, de la Secretaria d'Indústria, a la qual també la mateixa pregunta que es va realitzar des d'una sectorial del sector, doncs va informar favorablement que també era considerat un fet probable. Aquests documents ajuden molt perquè realment, quan tu presentes una documentació justificativa a l'Ajuntament, doncs realment tens un estament per sobre que t'informa que això és correcte. Per tant, ha d'accelerar les vendes en aquest sentit. Per tant, a tots els arquitectes i tots els aparelladors, realment aquesta difusió la farem molt forta perquè ho tinguin present. A més, en comarques com la nostra, doncs, els països solars tèrmics funcionen molt bé, jo soc molt partidari, però probablement la instal·lació d'una llar de foc amb l'hivern que tenim ens és molt més útil a nivell energètic que no les plaques solars tèrmics. Pot tenir més producció d'energia solar tèrmica en plaques solars primavera i estiu, però el sol es va més alt. A l'hivern, que és com més la necessitem, no la tenim. Tenim molta boira i tenim el sol que va horitzontal, inclús d'intensitat és molt menor. Amb la qual cosa, nosaltres tenim una font molt propera com és la biomassa i a sobre tenim unes necessitats molt clares a l'hivern i tenim uns equips que ens ho produeixen i a més la gran part del sector industrial està ubicada en aquesta comarca, vull dir que tenim tots els actors. Ja, ara us he volgut posar com a discussió perquè us he dit primer us presentem l'informe, l'informe està presentat, però llavors us explicarem l'ABC de les llars de foc. Les que hem parlat que poden realment exigir l'instal·lació de qualsevol foc renovable són les llars de foc que recorren l'aigua. Això és una secció d'una llar de foc. Aquesta és la cambra de combustió. Just al costat i de forma estanca hi ha una cambra que hi ha aigua que per conducció d'aquesta aigua s'escalfa. Aquí tinc els registres primaris i secundaris. Aquests registres què són? Jo per tenir foc necessito temperatura i oxigen. Temperatura i oxigen se'n fa poc. Per tant, jo la regulació d'aquests registres d'entrada d'aire fa que el foc el tingui més viu o menys viu. Llavors, aquí es crema, hi ha la combustió. Un cop tinc la combustió, els fums en surten i faig un bon circuit perquè tingui molta superfície d'intercanvi i escalfo l'aigua. Al escalfar aquesta aigua, aquí tinc una tuberia amb una bomba que em va fins a un intercanviador. I allà l'intercanviador faig l'intercanvi tèrmic. Per tant, té un funcionament molt simple i una gran eficiència. Estem parlant de rendiments d'un 85%. Per tant, és una gran eficiència. Per què funciona molt bé dins l'àmbit? Perquè aquí hi ha una dada que la veritat, que com la veus també fa tremolar. Una llar de foc tancada, o sigui tancada en porta sense cap recuperador, la temperatura dels fums és 150 graus. Déu-n'hi-do, superarim a qualsevol. La llar de foc amb recuperador d'aigua baixa a 180. Per tant, veieu que pràcticament aquí hi ha una recuperació d'aproximadament 200 graus. Per tant, amb una font calenta, com pot ser que l'interior, 350 graus, entre 300 i 350, tens un intercanvi a l'aigua de 10 graus o 15 graus, brutal, tens l'intercanvi. Per tant, és molt ràpid. No és com la placa solar tèrmica que ha d'anar treballant, anar treballant, anar treballant, no, no. A la que poses combustible, sigui l'una de la matinada, sigui l'hora que sigui, plogui, geli, el que sigui, això ja crema. I això és molt important. Llavors, quines aplicacions té el vapor d'aigua? Doncs ben senzilla, això has de fer el cilindre, que és una caldera. Ni més ni menys, és una caldera això, una llar de foc, però és una caldera. Et permet realment produir aigua calenta sanitària, et permet amb totes les lleis pel mar del circuit de calefacció terra d'aire i radiadors. Això està aprovat i reprovat, Àustria, Alemanya, aquests països tenen una gran cultura de foc i això és bastant estès. I llavors també pots connectar l'electrodomèstic, però l'electrodomèstic com el rentador i el rentaplats, l'aigua calenta com te la fan amb una resistència elèctrica, un efecte jug, vull dir que és el més ineficient que hi ha. Si tu hi entres i aigua calenta procedent de forma renovable, t'estalvies econòmicament molt. Vull dir que això és la base de l'element s'ha acordat. Ara us ensenyem un petit vídeo. Molt bé. Cosa del directe. Passem. La cosa aquí és la cosa.
aquest és un dels esquemes hidràulics, aquest és un fabricant del clúster, doncs un tipus d'esquema. És una tuberia, aquesta tuberia que impulsa un circuit de radiadors. I aquí pots fer el circuit tan magnificat com vulguis. Hi pots posar un dipòsit d'inèrcia, hi pots posar una vàlvula de 3 vies, una vàlvula mantladora, tot el que vulguis. A partir d'aquí és com qualsevol circuit hidràulic. Una centraleta, que en funció de la temperatura doncs, no consumeix energia i pares la bomba, tot el que vulguis. També té elements de seguretat, que la gent no es pensi que aquí tindrem una temperatura bestial i això ens parlarà. No, aquí té una consigna que si això ens passa una temperatura, doncs activa aquesta aigua que ve de xarxa, entra dins un intercanviador i es refreda tota la llar de foc. Per tant, no hi ha cap perill si hi ha un sobreescalfament de la llar. Aquest element de seguretat és molt important. Aquí hi ha uns altres esquemes d'un altre fabricant del clúster, esquema simple com hem vist abans, esquema que intercala un dipòsit d'aigua condensatària, un radiador, i un altre esquema una bala de 3 vies. Hi ha multitud d'esquemes, vull dir, aquí n'he retirat perquè un cop tens la font de la tuberia aquí, pots fer el que vulguis. Llavors, també us hem comentat que estem en procés de... hem parlat molt amb el codi d'identificació, s'ha entrat una sèrie de documentació tècnica per de cara a les modificacions, doncs, preveguin doncs, una sèrie de coses que ajudin al sector del clúster de llars de foc doncs, desenvolupar-se. Quines són les coses? Una de les que ja us he esmentat és que, a part de les llars de foc amb recuperador d'aigua, també es puguin equiparar les llars de foc amb recuperador d'aire, que són les més vistes. Per tant, si ens deixen fer això, com entraríem? Entraríem que el codi tècnic només necessita renovable per produir aigua condensatària. Doncs ara la modificació que s'està parlant és que dels quilowatts tèrmics que gasta en una vivenda, un 20% de tots, o sigui de calefacció, o sigui d'aigua condensatària, un 20 o 30%, han de ser d'origen renovable. Tant me fa com el facis. Posa plaques solars, posa llars de foc, posa el que vulguis. Això és un dels temes que està discutint el codi tècnic i que s'aprovarà. Ara s'està discutint internament quin serà el percentatge. Això ens obligarà a fer la porta o la segona llar de foc amb molt rendiment, que és el recuperador d'aigua. Per tant, podrem tenir dues llars de foc tecnificades que podran ser compatibles com a fer renovables. Això és el primer. El segon, que és una demanda molt legítima, és que, clar, amb totes les noves promocions, què ens trobem? Habitatges unifamiliars, que no hi ha cap problema. Si tu no tens el pas d'una llar de foc, el pas de l'evolució de fums, que l'únic problema que tenim és l'evolució de fums. Si tu no tens el pas fet, tens un problema. Però, com que és a casa teu, tu subentes ràpid, t'has d'entendre tu i tu. El problema és amb habitatges plurifamiliars, amb molts edificis, que si tu no tens el pas fet, hi ha un tema de propietat horitzontal que tens problemes. Per tant, hem fet una consulta al codi tècnic d'edificació perquè realment, doncs, amb una tipologia d'habitatges d'uns metres quadrats determinats, preveguin els metres quadrats, preveguin l'espai perquè puguem instal·lar la persona que vulgui, quan vingui, pugui instal·lar una caldera de biomassa, una llar de foc de biomassa o una estufa de tèrmics. Aquí us ajunto un croquis, just pels arquitectes emprenedors. En el pis QA, un bloc de quatre plantes, de quatre nivells, només en línies d'uns 0,27 metres quadrats. Per tant, ja ho dic, material molt barat, 0,27 metres quadrats. Per tant, estem hipotecant l'autonomia d'una vivenda perquè l'autonomia que la dona un combustible, perquè si tu tens una vivenda amb electricitat no tens autonomia. En canvi, si tens una vivenda que pot cremar biomassa, doncs et dona autonomia. 0,27 metres quadrats, que és una insignificància econòmica per l'obra i de metres quadrats. Aquí una secció, que veieu els voltants, és una coberta, xineia,